gràcies per venir, com deia ara l'Ivan. De fet, per nosaltres, com a representant una mica del jurat, ha estat un autèntic plaer ser aquí, participar d'aquest primer certamen. Fins i tot la selecció que hem pogut atendre i visionar i més d'un cop, en molts casos, ens ha resultat molt satisfactòria. En general, francament, el curs està força bé i res més. Que la selecció s'ha fet el més acuradament possible. No ens ha estat fàcil, malgrat que pugui ser un tòpic, però realment no ens ha estat fàcil. I res més. Moltes gràcies. Vinga, va, entrem ja plenament en l'entrega de premis. Abans de començar a entregar el primer, us explico el procediment que seguirem. Començarem presentant el de millor guió, tot seguit us passarem el curtmetratge guanyador, llavors passarem al següent curtmetratge, el següent curtmetratge, d'acord? Per tant, pot ser que es faci una mica llarg, però hem cregut oportú que tornar a visionar els curtmetratges guanyadors és una forma de que aquelles persones que igual no ens han pogut acompanyar tant divendres com dissabte, així també els puguin veure, d'acord? Per tant, ja, sense menys preàmbuls, el jurat del primer festival de curtmetratges dels Pirineus ha decidit que el premi al millor guió sigui per 8 mil·ligrams d'Emanol Ruiz de Lara. Aquest premi està patrocinat per Tractaments Ecològics. Com que el senyor Emanol Ruiz de Lara no ens ha pogut acompanyar, recull el premi l'organització i demà ja li farem arribar, d'acord? Us deixem amb el seu curtmetratge i tot seguit passem a fer millor fotografia.